Costa Daurada, paradís mediterrani. Una terra plena d'història i de tradicions. Espai d'oci i diversió. De la platja a la vinya. A la Costa Daurada trobaràs les vacances que sempre has volgut viure. No t'ho pensis, visita-la. Platges i muntanyes. Tradició i modernitat. Tranquil·litat i aventura. La Costa Daurada ho té tot per convertir-se en la destinació ideal per a les teves vacances. Aquesta zona rep el seu nom pels efectes dels rajos de sol sobre les precioses platges de sorra fina i daurada. Són quilòmetres i quilòmetres de costa, on podràs gaudir del mar en família, en parella o amb els amics. La Costa Daurada viu mirant al Mediterrani. Hi trobaràs des de localitats ben animades, com Salou o la Pineda, fins a l'ambient relaxant de les petites cales a l'Hospitalet de l'Infant, Torredembarra o Altafulla. El seu caràcter mariner també es deixa sentir a la cuina. A la Costa Daurada podràs tastar el peix i el marisc de les llotges locals, en restaurants a primera línia de mar. La Costa Daurada és molt més que sol i mar. Aquesta terra ha sigut testimoni de segles d'història, des de l'època romana fins a l'actualitat. A Tarragona podràs viatjar en el temps 2000 anys enrere. Tot descobrint les restes romanes de la ciutat. Declarades Patrimoni Mundial per la UNESCO i que mostren la importància que va tenir la ciutat de Tàrraco en aquella època. Si vas una mica cap a l'interior, et transportaràs a l'edat mitjana, gràcies a la ruta del Cister, amb escenaris com els monestirs de Santes Creus i de Santa Maria del Poblet i el recinte emmurallat de Montblanc, on, segons explica la llegenda, Sant Jordi va matar el drac per tal de salvar la població a la qual tenia atemorida. També hi podrem descobrir l'època més actual, a través de la petjada que van deixar en aquestes terres alguns dels artistes catalans més universals. Seguint la ruta dels paisatges dels genis, que inclou parades al Vendrell, de Pau Casals, al Reus, d'Antoni Gaudí, o al Mont-roig del Camp, de Joan Miró. A la Costa Daurada, a més, podràs gaudir de la muntanya, amb paisatges de boscos frondosos a la Serra del Montsant i les muntanyes de Prades, plens de fonts i tolls d'aigua.
trobaràs entorns d'una bellesa natural que et deixarà sense alè, com el Priorat o la Conca de Barberà, on el llegat agrícola que ha arribat fins als nostres dies perviu a les vinyes i els oliverars. Són espais que et conviden a passejar o a agafar la bicicleta i recórrer els seus camins de poble en poble per descobrir l'essència més rural d'aquesta terra. A la Costa Daurada s'hi barregen la tradició més arrelada amb la modernitat. Aquí és on es viu més intensament un dels emblemes més internacionals de la cultura catalana: els castells. A ciutats com Tarragona o Valls podràs gaudir de les construccions de torres humanes de fins a 10 pisos. Una experiència que et deixarà sense paraules. També és terra de festes populars, del foc dels diables, els balls tradicionals i de les nits de música i gresca fins ben entrada la matinada, sobretot a l'estiu. Viuràs emocions fortes, que trobaràs, encara que sigui d'una altra manera, en complexos d'oci destinats al públic més familiar, com PortAventura World, Ferrariland o els diversos parcs aquàtics que trobaràs a la zona. Són moltes les raons per visitar la Costa Daurada. Terra de caràcter mediterrani, amb platges de sorra fina, vinyes i oliverars. Un paradís fet per tu. No t'ho pensis, la Costa Daurada t'espera.